fa uns dies, al Congrés dels Diputats, varen dur la nostra proposta de promoure un pla de lluita contra la pobresa infantil. Fou un dels principals compromisos que assumiren durant la campanya electoral. I avui, en el marc de la nostra iniciativa Un mes, una proposta, n'hem volgut venir a presentar-lo aquí, al barri del Besòs, a la ciutat de Barcelona, un dels barris on els índexs més alts de pobresa es produeixen a la nostra capital. I és que la pobresa infantil hem tingut molt poc present en la preocupació política i social tant a Catalunya com en el conjunt de l'Estat. I fins i tot, quan l'economia anava bé, quan es creava ocupació, quan creixíem, teníem un dels índexs de pobresa infantil més alts del conjunt de la Unió Europea, també a Catalunya. Justament amb aquesta iniciativa simplement el que volem és començar a treballar perquè les qüestions de la pobresa infantil es prenguin seriosament en el conjunt de l'Estat i també a Catalunya. Aquest és el nostre compromís. Gràcies.